La colla d'especialistes. Això era i no era una colla on cada persona era única i sabia fer alguna cosa molt bé. Per això ens diuen la colla d'especialistes. Vet aquí que trobarem una xiqueta molt trista. Vol ser de la nostra colla? Em diuen Anna, però jo no sé fer res. Si pense que un té especialista en alguna cosa. En la nostra colla tenim especialistes de tot tipus. Mario és especialista en fer sumes. A Joana se li dona molt bé dibuixar. Sofia és especialista en fer xocolata. Laia pinta fenomenal. L'especialitat de Juan és saltar en el cacahuet. Vicky balla superbé. A Yoli li sé requete bé és trencaclosques. A David se li dona molt bé jugar al tortussó. Hugo és fantàstic escalant. Marc és especialista en muntar el bici. A Mateo se li dona molt bé muntar en patinet. A David se li dona molt bé jugar a la Nintendo Switch. Hugo fa croquetes fantàstiques. Maritza juga a anime fenomenal. Emma juga requete bé a les teles. A Alexander se li dona molt bé tallar. Lorena fa ballet, megabella. Ander és increïble jugar a policies. Àngel és molt bo fent tombadelles. Bruno és molt bo en futbol. David fa superbé l'estadere. Ja ho sé. Soc especialista en volar la milotxa. Genial! Ja eres de la nostra colla! I tu en què eres? Especialista. Aquest és un conte per explicar el totes les persones. Som úniques i tenim habilitats diferents. Reforcem l'autoestima i el valor de l'amistat.